resta dels humans, doncs no. La resta dels humans és una cosa habitual. Habitual vull dir que, bueno, pues l'any 45, quan, diguem-ne, després de la Segona Guerra Mundial, no? I amb això me n'oblido de totes les independències anteriors a Europa, sobretot, com ara Noruega, o com ara Hongria, com ara Polònia, o com ara tots aquells que veiem com a estats consolidats i que són independents des de fa 60 anys, 70 anys, etc. Però només després de la Segona Guerra Mundial. Bueno, s'han independitzat al món 150 estats, aproximadament. Que vol dir tres quartes parts dels estats que n'hi ha ara. Si mirem en aquest període, el període democràtic de Catalunya dels últims 30 anys, des de l'any 84 fins ara, s'han independitzat al món 26 estats. És a dir, a un per any, aproximadament. Això significa que, així com per nosaltres és una cosa inèdita, doncs per la resta no ho és. I pels estats o pels països hegemònics al món, és allò que han de gestionar cada any. Pels Estats Units, per França, per Alemanya, per Rússia, per la Xina, pel Regne Unit, cada any es troben amb un procés previ que culmina amb un nou estat independent i per tant han de, tant en el procés previ com en la pròpia declaració d'independència, gestionar-ho, integrar-ho internacional, reconeixement, intercanvi d'ambaixadors, fer convenis o no, en fi, la normalitat que suposa això. Llavors, són els casos que sí que es poden extreure com s'ha fet cada vegada, com s'ha fet i en quina situació s'ha fet. I en totes, en el cas de que sigui una situació democràtica, en el cas de que no sigui una situació d'insurrecció o una situació de guerra, en totes sempre té una característica, i és que hi ha dues maneres de fer-ho. Una és d'acord amb l'estat del qual es forma part, i una altra és en desacord amb l'estat del qual es forma part. L'acord amb l'estat del qual es forma part realment ha passat escassíssimes vegades. El Vaticà, per exemple, i pocs més. Perquè el que hi ha és que al final s'arriba a un acord, o sigui, al final no és que sigui un acord, al final és que hi ha una resignació, de dir, bé, mira, bé, no som capaços d'aturar-ho. O sigui, la reacció dels estats sempre és la d'impedir-ho. Impedir-ho, aturar-ho, bloquejar-ho, etc. Però arriba un moment en el qual diuen, bé, no tenim prou força o els costos d'aturar-ho són tan alts que es resignen. Ens resignem i a veure si amb això podem gestionar-ho d'una altra manera. La pròpia Espanya, per exemple. La pròpia Espanya, no se'n recorda ningú aquí, que durant la dictadura de Franco, l'any 69, si no recordo malament, va fer-se una independència de dues províncies espanyoles, que eren províncies, tant províncies com és Tarragona o com és Toledo. Províncies. Províncies amb governador civil, províncies amb diputació provincial, amb procuradors en Corts, amb diputats que elegien, bueno, elegien la dictadura de Franco, sí, vaja, la democràcia orgànica, però exactament igual que els elegien a Girona o que els elegien a Zamora, que era Guinea Equatorial, que és Guinea Equatorial. Llavors, què van fer? Els costos d'impedir la independència de Guinea Equatorial ja eren tan alts que el que van fer va ser una altra cosa, el que van fer va ser organitzar des de la pròpia Espanya una Constitució en la qual venia la independència, buscar i cooptar aquells que consideraven que després havien de continuar sent els governants de Guinea Equatorial, fer aprovar aquella Constitució per referèndum i pensant-se que així controlarien en una situació d'independència, continuaria manant d'Espanya des de l'ombra. Va sortir la independència, però el que no va sortir gens va ser que Espanya continués manant des de l'ombra. Però per què ho va fer? Ho va fer en plena dictadura de Franco. Perquè els costos eren els costos de violència possible, d'aïllament i de persecució internacional, quan el franquisme, a més, quan la dictadura de Franco estava molt sensible al seu reconeixement per altres països. Doncs els costos eren tan alts que va pensar, bueno, manem amb una independència però continuem manant i va muntar tota aquella història. Però vaja, és un cas entre molts altres. Llavors, en el cas espanyol de la península Ibèrica, és a dir, en el cas de Catalunya, la nostra previsió és que això aquí és inviable, és a dir, que no hi haurà una situació en la qual es pugui arribar a un acord amb l'estat espanyol, i que d'ahir han vingut els fracassos de tots aquests anys. Fracassos que són, primer, el fracàs de l'Estatut, recordeu, 7 anys en els quals que majoritàriament, molt majoritàriament voten els catalans pels partits que diuen
farem un nou estatut que ens donarà tot allò que té un estat independent sense necessitat d'independència. Recordeu com Maragall deia allò de ara l'estat és residual a Catalunya, després de l'aprovació de l'estatut. Bueno, ja s'ha vist. Ja s'ha vist el resultat. Perquè què es volia? Pactar amb Espanya. El resultat? Zero. Zero no, menys que zero, en realitat. Després ha vingut una altra fase, que és la de l'any 2010-2012, en aquest cas ja, per part de Convergència, amb el suport d'Esquerra i amb el suport d'Iniciativa, que era pactem amb Espanya un pacte fiscal. És a dir, ens oblidem de tota la resta de coses que hi ha a l'Estatut, però tornem a reprendre, perquè això ja estava en l'Estatut. Però això estava, jo per fer una, això, recordo que l'any, crec que va ser el 2011, el 2012, quan estaven en plena campanya de pacte fiscal, llavors l'Ateneu Barcelonès, la Societat d'Amics del País, la Foment i no recordo qui més, van fer un gran acte a Barcelona per commemorar, per reivindicar el concert econòmic, commemorant el mateix dia que per primera vegada aquelles mateixes entitats ho havien